Al matí el govern vol posar una multa de 6 milions d'euros a Endesa per vulnerar la normativa d'autoconsum col·lectiu. Segons l'executiu, s'hauria perjudicat els consumidors, Uri. Sí, és per això que s'ha obert un expedient sancionador per infracció greu. El govern creu que l'empresa ha imposat condicions injustificades a les persones que volen posar-se plaques solars a casa per viure de l'autoconsum i que s'han provocat retards de manera deliberada per dissuadir aquesta gent que opta per l'energia fotovoltaica. I aquestes presumptes males pràctiques haurien perjudicat els usuaris, ja que no s'haurien pogut beneficiar de la compensació d'excedents per l'energia abocada a la xarxa. Patricia Plaja, portaveu del govern, que també ha explicat que Endesa no ha adaptat 2 de cada 3 contractes d'autoconsum i que ha negat més del 30% de peticions de modificació de contracte. I a tot això, la companyia Endesa, què diu, Uri? Des de l'elèctrica defensen el seu compromís per fer la vida fàcil a qui vulgui optar per l'autoconsum i asseguren que estudiaran aquest expedient amb cautela i amb molta cura. Cal recordar que aquest expedient sancionador s'afegeix a una sanció de 600.000 euros que la Direcció General d'Energia ja va imposar a la mateixa distribuïdora l'any passat. Però, malgrat tot, hem de dir que estem en ple boom de l'autoconsum fotovoltaic. Sí, el 2022 es van instal·lar el triple de plaques solars que l'any anterior i més que en tots els anys anteriors sumats. Van ser 60.000 instal·lacions noves potenciades per un canvi de mentalitat, però també per la subvenció dels fons europeus vinculades a aquest tipus d'energies. Doncs 8:49 minuts del matí. Manel Romero, bon dia. Hola, bon dia, què tal? El Manel és enginyer, és instal·lador d'energies renovables, membre de l'Associació d'Empreses Fotovoltaiques de Catalunya. Pot Endesa realment complicar la vida d'una persona que vol posar plaques solars a casa i apostar per l'autoconsum? Sí, és una que hem estat patint durant molts anys i per fi, doncs, des de l'administració catalana s'hi posa fil a l'agulla, per fi. És a dir, vosaltres, els que us dediqueu a la instal·lació de plaques, heu vist com que hi ha feines, com que hi ha clients, precisament com a conseqüència d'aquestes dificultats? Bé, aquest creixement que heu dit de l'autoconsum d'aquests darrers anys, que ha estat, sobretot l'any passat, molt important, doncs ha estat principalment en instal·lacions individuals. No? En instal·lacions col·lectives n'haguéssim pogut fer moltes més, però no les hem fet perquè justament ens estem trobant amb molts problemes per poder-les tramitar i legalitzar. Manel, jo et volia preguntar, amb aquestes traves a nivell de quan a vosaltres us ve un client, us diu vull fer aquesta instal·lació, en quin moment es troba als entrebancs? On posa el fre la companyia? Bé, és sobretot al final, perquè fer la instal·lació, el que és instal·lar-la, tardem molt pocs dies. Són instal·lacions normalment de poca potència i les fem en menys d'una setmana moltes vegades. Llavors, inclús legalitzar-les amb la Generalitat també és relativament fàcil, però com que després la distribuïdora, que és qui té la potestat d'aplicar en les mesures dels comptadors els coeficients, doncs aquí és on ens encallem i entrem en un viacrucis que es pot allargar molts mesos, si no algun any. Clar, l'autoconsum s'ha disparat l'últim any, ho dèiem ara, però és veritat que som encara molt lluny de països de referència. Més enllà de posar-ho fàcil pel que fa a la distribuïdora, pel que fa a Endesa, què més cal fer per posar-nos al nivell de països del nostre entorn? Bé, aquest punt d'Endesa és molt important, perquè realment les instal·lacions col·lectives, les compartides, no les comencem a fer de manera significativa si no resolem això. Per tant, aquest és el principal fre per poder començar a fer aquestes instal·lacions. Evidentment no és l'únic, però hi ha altres, per exemple, instal·lacions sobre terreny que també les necessitem, també ens està costant molt. Bé, a Catalunya estem patint un endarreriment important. L'autoconsum individual sí que hem tingut un creixement, però encara tenim altres instal·lacions com aquestes col·lectives o sobre terreny que hem de poder-les fer amb normalitat com s'està fent en molts altres països d'Europa. I els fons europeus, en aquest sentit, han ajudat molt a millorar xifres o no prou? Sí, en autoconsums individuals, aquest creixement que dèieu de l'any passat ha estat principalment o sobretot molt motivat per aquests ajuts del Next Generation, que és el que ha fet que molta gent s'animi a fer aquestes instal·lacions. Per tant, sí, han anat molt bé, però també sabem que són limitats i també som conscients que econòmicament tampoc calen. Les instal·lacions per si soles ja són viables econòmicament. I no sé si us fa por que un cop acabin aquestes subvencions amb diners de la Unió Europea hi hagi una certa davallada o almenys que el creixement de l'autoconsum no continuï a aquest ritme que era exponencial ara mateix. Bé, jo crec que no. Al final aquests ajuts representen un 30% més o menys del cost de la instal·lació i com deia, per si soles les instal·lacions ja són amortitzables en pocs anys, no? I la gent ja coneix aquest tipus d'instal·lacions, veu lo fàcil que és instal·lar-les i veu com es nota la factura. En les empreses ja fa més anys que hem notat un creixement i s'han anat fent fins ara en normalitat sense cap mena d'ajut, no? Per tant, segurament si l'any passat el creixement que vam tenir va ser en part molta gent motivat per això, però jo crec que igualment això seguirà creixent independentment dels ajuts.
Doncs Manel Romero, enginyer, instal·lador d'energies renovables, membre de l'Associació d'Empreses Fotovoltaiques de Catalunya. Mil gràcies per aclarir tots aquests dubtes avui a l'Aqui Catalunya.